Els que porten més temps protestant, però, són els metges de Catalunya, que estan en vaga des de dilluns. Avui vaga de metges als CAPs i als hospitals concertats. La reunió d'ahir per desconvocar aquesta aturada, Cristina Macias, no ha donat, per tant, resultat. No sento retorn, no sento retorn. Una de dos, o aquesta companya és un androide. No sento retorn, no sento retorn, no sento retorn. O també hi ha vaga de pinganillos als matins de TV3. Els pinganillos reclamen fer menys hores de treball i que en Carod Rovira s'afaiti les orelles. En fi, els metges estan sobrepassats. Demanen que es posi un límit de visites diàries perquè no passin casos com aquest. Jo tinc a vegades a la mateixa hora 6 visites juntes, o sigui, no fa gaire uns pacients em van dir a mi quan em toca, i vaig mirar que no me n'havia donat, i a les 18:53 tenia 6 pacients posats. 6 pacients posats a la vegada. A Catalunya, totes les trames de tots els capítols d'Anatomia de Grey passen en 1 hora i mitja. Com ho sàpiguen els de Netflix, veuràs. No, donaria per una sèrie o donaria per un concurs, també, a la sala d'espera. No? Fas un concurs i atens els guanyadors, només. És un talent show per veure quin pacient està més malalt. Podria dir OT, saps? Operació Tumba. No, potser no és una bona idea. Bueno, jo la deixo. La deixo per si algú vol recollir el guant. La sanitat pública catalana s'acosta al col·lapse. Amb això no hi ha gaire discussió. I tot això prové de les retallades, de les quals encara no s'ha recuperat. Des del 2010, que és quan van començar les retallades del govern d'Artur Mas, hi ha 900 facultatius menys a la sanitat pública. També s'ha reduït el personal d'infermeria, 1.034 menys, i els auxiliars sanitaris. I si això no fos prou, les visites als hospitals s'han disparat a Catalunya per culpa de Rafinha i de Vermaelen. Com si no fossin prou. Arribats a aquest punt, la vaga no només era inevitable, sinó que era necessària. Atenció al que ha dit avui el director general de l'Institut Català de la Salut. Calia aquesta vaga, doncs, senyor Argimon? Sí, ho haig de dir així de clar. L'administració diu que sí. Sí, perquè hi ha un malestar. Que l'administració admeti que calia anar a una vaga és una cosa una mica inèdita, senyor Argimon, eh? Miri, serà inèdit, però podem negar-ho, però la realitat és la que és. És una mica inèdit. Que diguin, farem vaga contra tu, i tu. Sí, senyor! Bravo! Però vaja, aquest senyor, com no ha d'estar a favor de la vaga? Si està tan saturat de feina que ha hagut d'anar a TV3 amb la bata de cirurgià sota l'americana per si les mosques. Home, i us preguntareu, com pot ser que un govern doni suport a una vaga que va en contra seu? Doncs perquè no se'n considera responsable. Escoltem Eduard Pujol. És que a vegades veig que ens distraiem amb qüestions que no són les essencials. Que si 85 dies de la llista d'espera, que si haurien de ser 82... Però entenc que això a la gent li preocupa. Doncs no, senyor, efectivament. Com que li preocupa, li hem de dir, ens estem barallant per les molles, perquè no hi ha mitjans, i perquè no els tindrem mai si no fem el salt a república. Això està molt bé, però mentrestant què s'ha de fer? Perquè si hi ha una llista d'espera més llarga que la de la sanitat, és la gent que està esperant la república. Aquesta llista... I la salut no pot esperar gaire. Si tu tens al davant algú amb un atac de pedra, no li pots dir un momentet que estem fent estructures d'estat per veure si Europa ens fa cas i avancem. Ho tenim a tocar. I ell, jo també. I tampoc no es pot esperar que ho arregli el govern espanyol. Almenys mentre duri la campanya electoral andalusa. Després potser sí. Però ara no toca. Ara és millor no... Fa lleig, ara. En fi, les negociacions segueixen en marxa i és important que es trobi un acord. No només pels metges, sinó per tothom. La sensació d'acabar el dia i tenir la sensació que has atès malament els usuaris i usuàries i, a més, la sensació d'arribar a casa i dir potser m'he equivocat amb una guàrdia de tarda de 50 persones, aquella nit no dorms. Vull dir que... I això no s'ho mereix ni el professional sanitari ni la població.
Atendre entre 40 i 50 persones al dia pot semblar una barbaritat. Segons el Sindicat de Metges de Catalunya, el temps d'atenció als pacients no supera els 6 o 8 minuts per persona. Per fer-vos en una idea, si jo fos metge, és fàcil d'imaginar, no? En el temps que porto parlant aquí a la taula... no es veu. Llàstima, perquè havia quedat molt maco l'assaig. És igual. En el temps que porto parlant aquí a la taula, que són uns 7 minuts, hauria hagut d'atendre un pacient, examinar-lo, diagnosticar-lo, explicar-li el que té, recomanar-li un tractament, introduir totes aquestes dades a l'ordinador, que no es pengi l'ordinador, i fer-li una recepta, que després es queixen que els metges tenen mala lletra. És que no tenen puto temps per fer cal·ligrafia. Per això els hi surt així, la recepta de l'antiinflamatori. I te la donen i diuen, següent, ràpid. A les 18:53 tinc 6 pacients a la vegada. En fi, aquest ritme no és normal. Més val que ho solucionem, perquè si no, qui més necessitarà un metge seran els propis metges. Gràcies.